Bona nit. Girona s'ha bolcat aquest migdia en la lluita contra el terrorisme. Més de 250 persones s'han concentrat davant l'Ajuntament de Girona per manifestar el seu rebuig contra l'acte terrorista d'ahir a Vitòria, que va acabar amb la vida del dirigent socialista basc Fernando Buesa i del seu escorta. D'altres poblacions, com Sarrià de Ter, també s'han afegit a les concentracions. Girona, a les 12 del migdia. Fa poques hores de l'atemptat terrorista d'ETA a Vitòria, que ahir a la tarda va acabar amb la vida del secretari general del Partit Socialista d'Euskadi, Fernando Buesa, i del seu guardaespatlles, l'ertzaintza Jorge Díez. A la plaça del Vi de Girona, davant l'Ajuntament, s'han concentrat més de 250 persones per condemnar l'acte terrorista. Les primeres concentracions van produir-se ahir en diferents poblacions del País Basc. Avui, la majoria d'ajuntaments de l'Estat han fet aquestes concentracions per la pau, que han anat acompanyades de 5 minuts de silenci. L'alcalde de Girona, Joaquim Nadal, reclama que no s'estalvien mitjans per lluitar contra el terrorisme. Que es posin tots els mitjans per fer prevaldre la raó, la pau, els drets humans, contra la violència feixista, com ha dit més d'un responsable polític des d'ahir a la tarda. Així mateix, Nadal considera que els actes terroristes no són justificables sota cap concepte. No hi hauria res pitjor que ens acabéssim acostumant a conviure amb la violència. La violència és antinatural i no hi ha res, no hi ha cap objectiu polític, com tampoc no hi ha cap objectiu econòmic o social que justifiqui la violència de cap mena. I per tant, l'Ajuntament de Girona, que en diversos plens des de fa ja molts anys s'ha vist obligat per les circumstàncies a condemnar atemptats terroristes d'ETA, ho fa una vegada més. Tots els partits polítics han condemnat l'atemptat d'ahir a Vitòria, excepte Euskal Herritar Rock, que només ha lamentat el succés. Així mateix s'han suspès tots els actes de la precampanya previstos per avui, en senyal de dol per la mort del dirigent socialista i del seu escorta. Els dels grups municipals de l'Ajuntament de Girona han condemnat l'atemptat terrorista d'ahir, alhora que s'han expressat a favor de la democràcia, la solidaritat, la pau i la lluita contra el terrorisme. Una profunda tristor, perquè em sembla que cap ésser humà pot entendre com poden haver-hi aquests actes de violència tan gratuïts i tan despietats. I al mateix temps, esperança, encara que sembli contradictori. Esperança de que sigui l'última mort, que malauradament és el que diguem tots els demòcrates cada vegada, però penso que aquest sentiment s'ha d'anar reivindicant. Esperança de que sigui l'última mort que hi ha per aquesta causa. Una actitud d'absoluta condemna a aquests actes reprovables de violència i una vegada més reafirmar la nostra convicció amb els valors democràtics, reafirmar la nostra convicció amb la democràcia com a sistema de convivència i amb el sistema de llibertats. I una vegada més dir que no ens mourem, que ens hem de sentir més forts que mai en la defensa de la democràcia, en la defensa del nostre sistema polític i que no hi poden haver contrapartides davant d'aquells que utilitzen la violència per aconseguir objectius polítics. Fermesa, per tant, davant d'aquest fet trist que entristeix i, evidentment, solidaritat amb els familiars de les víctimes, solidaritat amb el Partit Socialista i solidaritat amb el poble i la societat basca en general. Desgraciadament ens hem tornat a trobar en el mateix lloc per continuar reivindicant el que malauradament és necessari encara al segle XXI, que és demanar una democràcia en pau, sense violència, sense atemptats, i on tothom lliurement pugui expressar la seva voluntat. És clar, més que mai, que tots plegats hem de fer front a aquesta tàctica assassina que practica ETA, però també, deixeu-m'ho dir, es fa clar cada vegada i es fa més necessari establir damunt d'una taula un procés polític negociat per posar fi a aquest espiral de violència
que afecta a tots, i no a ningú en particular, sinó que afecta especialment a les famílies que estan afectades per una mort, però afecta a tots els demòcrates convençuts que intentem tirar endavant un país, una nació, i que considerem que actes com aquest no tenen lloc en una societat democràtica. Que volem mostrar també, i com s'ha demostrat avui també amb la resta de la ciutadania de Girona, el nostre rebuig a aquest acte de violència brutal, inútil i sense sentit que ha perpetrat una vegada més la banda terrorista ETA. Em sembla que el que pot significar ara i el que hem de demostrar tots que estem a favor de la pau, de la convivència en pau també al País Basc, i no només del País Basc, sinó a tots els ciutadans de tot l'estat espanyol i també des d'aquí a Catalunya, fent una crida que les seves actituds no han de canviar en absolut la capacitat de diàleg i de consens que hem d'arribar. Ara és l'hora, és el moment de que totes les formacions polítiques, però també tots els ciutadans, junts puguem mostrar en sentit molt positiu que l'únic que busquem és el consens i el diàleg a tots nivells. En el País Basc, per evidentment, estar en una societat on la por no sigui la que predomina, que és el que veritablement volen els terroristes en aquests moments. Canviem de qüestió perquè la companyia FEXA Ener no admetrà